I ens acompanya Xavier Pericay, portaveu de Ciutadans en el Parlament de les Illes Balears. Bon vespre, senyor Pericay. Bon vespre. Dimarts tindrà vostè ja un nou president allà assegut... Això diuen? Diuen. La poltrona màxima de la cambra balear. Farà vostè una alè o s'espera que la cosa encara sigui pitjor del que ja hem viscut? Bé, jo faré un alè simplement perquè duim 3 mesos llargs de crisi i en aquest moment durem dimarts que ve uns 20 dies sense president o amb un president en funcions a la institució. Per tant, jo faré un alè en el sentit que això no ha estat bo pel Parlament de Balears, no ha estat bo tampoc pel govern de Balears, encara que els membres del govern ho neguin, aquesta sensació d'inestabilitat i, per tant, és bo que hi hagi un president. Dit això, ja veurem què passa amb aquest president. Jo no tinc res en concret contra el diputat Picornell, només faltaria, no tinc cap prevenció contra ell, però sí que tinc una prevenció, ho he repetit aquests dies, respecte al partit polític que hi ha darrere. Una prevenció, jo crec que és un partit polític, ho he dit més d'un pic, que no és de fiar, que és inestable, que té bregues internes, que les té aquí i les té a moltes altres parts d'Espanya, per no dir en el conjunt, fins i tot ara que tenen un congrés aquest cap de setmana, més clar no pot ser, i per tant és un partit que té una dinàmica de carrer, però que no té una dinàmica institucional. És això el que em fa creure jo que les coses difícilment aniran bé. Tant de bo m'equivoqui. Ara, hi ha una cosa que també me preocupa de lo que s'ha dit aquests dies i el que acaba de dir ara fa un moment la consellera Costa, que és aquesta idea que darrere, diguem, d'aquest candidat hi ha com una mena de tribunal, jo no sé si de la Inquisició, format pels altres partits, sobretot pels dos partits que governen, que estaran permanentment vigilant que faci el que ha de fer o que no faci el que no ha de fer, etcètera. Jo crec que això és una situació una mica trista i sobretot molt poc presentable per part d'un govern mínimament seriós i d'una institució enormement seriosa com és el Parlament de les Illes Balears. Vostè fa un any i mig que comparteix el Saló de les Cariàtides, el Saló dels Plens del Parlament, amb el senyor Picornell. Quin consell li donaria? Bé, jo li donaria el consell que s'ha de donar, crec, a qualsevol persona que presideix una institució, que sigui equànime, que sigui just, que entengui que realment jo que estic a l'oposició, que els membres de l'oposició generalment ho tenim molt més difícil que els membres que estan al govern, que entengui, per tant, que ha de tenir un poc més ha de mollar un poc més de la banda de l'oposició que no de la banda dels partits governamentals, però sobretot que sigui honest amb si mateix, i que sigui, insisteix, just en les decisions que prengui i que doni joc parlamentari tant com pugui. Evidentment, aquest joc ja el marca el reglament, però sempre hi ha qüestions que de vegades en els plens se produeixen, gent que demana la paraula, gent que se sent al·ludit i se sent pel comentari d'un altre. Generalment és pels comentaris del propi partit de qui serà president, que són comentaris que molt sovint són lesius i molt sovint fins i tot arriben a ser insultants per altres membres de la cambra. Bé, com que s'hi trobarà, perquè d'això n'hem tingut i en seguirem tenint, en aquests casos jo el que li demano és que que oblidi de quin partit forma part i actuï com un president equànime i com un president just. No sé si serà capaç, però com a mínim jo li demanaria. Senyor Pericay, fa uns minuts vostè mateix ha fet referència a la situació del Congrés Estatal de Podem, que té lloc aquest de setmana. També tenim el Congrés Estatal del Partit Popular. La setmana passada van tenir el Congrés de Ciutadans. Del Partit Popular se n'ha xerrat un poc. De Podem se n'ha xerrat molt. Del Congrés de Ciutadans no se n'ha xerrat gens. Ha passat cama de puntetes, cama d'incògnit. Bé, jo crec que se n'ha xerrat un poc. Un poquet, sí, però vaja, jo crec que això és bo. Els congressos se fan, en fi, no perquè la gent xerri de tu, sinó perquè un partit se cohesioni, un partit
se reorienti un poc respecte a lo que l'espera. Ha de pensar que Ciutadans, en el congrés anterior, que era de l'any 2011, si no vaig equivocat, era un partit que tenia 3 diputats en el Parlament de Catalunya i no tenia res més que això. Clar, aquest congrés per nosaltres com a partit era molt important perquè és el primer congrés en què Ciutadans ja té en fi, està implantat a tot Espanya, molt de parlaments autonòmics, en el congrés dels diputats, i per tant s'havien de fixar unes bases, uns nous estatuts, una ponència també d'estratègia i una del que s'anomena valors, que són diferents del que hi havia fins ara, no? I per nosaltres això ha sigut molt important. Ara, per què no s'ha xerrat? I doncs ja ho sé molt, no s'ha xerrat perquè ha estat un èxit. I ja ho saben els periodistes que només se sol xerrar de les males notícies. En aquest cas, així és. I dic que ha estat un èxit per una raó, perquè ha tingut un funcionament absolutament democràtic de cap a cap, tant pel que fa, per exemple, a les esmenes, a la votació de les esmenes, com a selecció dels mateixos compromissaris. I finalment, clar, quan tu tens 3 documents que són discutits, esmenats, en fi, per tots els presents, i surten tots amb més d'un 90% d'aprovació, clar, doncs això és un èxit. Ja sap, com diu vostè, bones notícies no són notícies. Exactament, no? Això és el que se sol dir. Anem a aprofundir dins el pot que tenim amb un element que sí que ha cridat molt l'atenció. Vostès ara ja són liberals. I què és ser liberal en el segle XXI a Espanya? Què és això? Bé, de fet ja ho érem, liberals. Però ho som ja de cap a peus. Ara mos definim radicalment liberals. Mos definim bàsicament com liberals progressistes, perquè hi ha liberals o gent que s'anomena liberal conservadora, no? Hi ha altres, és una altra... Nosaltres no som conservadors i aquesta és la manera també de marcar-ho. Què és ser liberal avui a Espanya? I doncs jo crec que un poc el mateix que ser liberal a Europa. És la gent encara, i l'altre dia encara, jo li preguntava en el Parlament, a la presidenta Armengol, en fi, per la crisi i tot això, i ella repetia encara una vegada més de la majoria d'esquerres, la majoria d'esquerres. Bé, és que això és una manera de veure la política, jo crec que antiga, passada. Avui dia l'important ja no és aquest xap entre esquerra i dreta, sinó que l'important és el xap que hi ha, i jo crec que és visible a Espanya i també és visible al conjunt d'Europa, entre el que en diríem el liberalisme, els partits més constitucionalistes i els partits populistes i els partits nacionalistes. És a dir, això ho veiem, per exemple, amb el que està passant a França, amb les eleccions franceses. Hi ha un candidat, en aquest cas un candidat, el Francesc Macron, que havia estat ministre d'Economia, i que és un candidat també liberal i que s'està erigint en aquest moment per damunt del candidat del Partit Socialista i del candidat de la dreta francesa tradicional, s'està erigint en l'alternativa de Marine Le Pen, que és la candidata que representa el nacionalisme, que representa el populisme, que representa l'antieuropeisme. I el liberalisme què és? S'aposta per una societat oberta, per una societat que justament és el contrari del que vol el senyor Trump. Amb això s'ha de recordar que hi ha un punt d'unió entre el senyor Trump i, per exemple, Podemos, que és Podemos o Marine Le Pen, etc., que és aquest tancament, aquest proteccionista, aquest no voler un intercanvi, una societat oberta en el sentit, evidentment, de la llibertat de mercat, però també de la llibertat d'idees, de la llibertat de moviments, etc. Per tant, en aquest sentit, s'aposta. Ser liberal avui dia és creure en Europa, és creure en la llibertat com a base en el camp econòmic, en el camp de les idees, etc., i creure, per nosaltres, evidentment, en el progrés, és a dir, en què l'estat del benestar, que és el que justifica un poc la funció que va tenir la socialdemocràcia, i que per nosaltres ara ja no la té, entre altres coses perquè aquest estat del benestar ja és una adquisició de tots els partits. Qualsevol partit defensa l'estat del benestar avui dia. És a dir, el Partit Popular, el Partit Socialista, altres, Podemos, evidentment. Per tant, les coses s'han de mirar amb un prisma diferent, no tant amb aquesta confrontació entre dreta i esquerra, que és una vella confrontació, sinó que els reptes ara són molt distints. Els reptes, insisteix, són o unes societats obertes, basades en la llibertat dels individus i, per tant, basades en la igualtat de drets i en el progrés, en una consciència de lo que és la realitat i les necessitats que tenim en unes societats que són exactament el contrari, societats tancades, societats com les que volen normalment els partits nacionalistes i també els partits populistes. Aquest descrèdit
de la llibertat, de les institucions, dels sistemes de representació que ens hem donat i que han funcionat. Això és el que un partit liberal també ha de defensar. I això és el que fem nosaltres a Espanya i el que estem fent a Europa a través del grup ALDE, que és a Europa tenim, bàsicament, el grup popular, el grup socialista, i entremig tenim un grup liberal, és a dir, que és els partits que estan agrupats davall, diguem, de la marca ALDE, i és on som nosaltres. Jo crec que aquesta és l'única aposta de futur raonable en aquests moments. No només raonable, necessària per nosaltres. I si me permet una darrera pregunta, perquè estem empeny. Clar que sí. Parlant de futur, vostès han donat la possibilitat al president Rajoy i al Partit Popular perquè governin a Espanya. En aquest moment tenen sentiments de que ho varen fer bé, o se'n paradeixen, o simplement pensen que algunes coses de les que varen signar està costant molt arrencar-les? Bé, hi ha coses que costen d'arrencar, però no m'ho penedim en absolut, però per una raó que jo crec que és comprensible. Nosaltres vàrem fer aquest pas des de, en fi, el mes, ara no recordaré exactament si era agost o quan era, el Partit Socialista, com que nosaltres no bastàvem, li va costar molt fer-lo a través d'una abstenció. Nosaltres vam arribar a uns acords d'investidura i el que era important en aquell moment és que aquest país se posés en marxa, és a dir, que hi hagués un govern, que aquest govern governés i que arribàssim a acords, que són els acords que teníem plasmats en aquest pacte d'investidura, però també els acords que puntualment podem anar fent. De moment, nosaltres estem contents del que hem aconseguit. Hem aconseguit coses que són visibles. Per posar un exemple, aquesta setmana de mes, diguem, del permís de paternitat, aquest mes afegit ja, també amb altres camps que tenen a veure, posat en marxa una llei d'autònoms, és una sèrie de compromisos que teníem. És ver que queden, per exemple, moltes coses, però que ara aniran venint. Duim només un parell o 3 de mesos, diguem, de legislatura en marxa, i, lògicament, hem d'esperar que les coses vagin anant bé. En tot cas, no estem penedits, creiem que és positiu el que hem aconseguit fins ara i que, lògicament, això ha d'anar a més. Per nosaltres ha de ser així. Ara, també vull recordar una cosa. No depèn aquest govern i aquests pressupostos que han de venir estrictament de Ciutadans, encara que nosaltres, evidentment, hi hem de ser també. Depèn també de l'actitud del Partit Socialista, que ha de seguir col·laborant, com a mínim, perquè hi pugui haver uns nous pressupostos, perquè si no, uns nous pressupostos, això no arrencarà. Exactament, no arrencarà. Senyor Pericay, portaveu de Ciutadans, moltíssimes gràcies. Gràcies a vostè. Moltes gràcies. I darrer